amb els Catarres, hem vingut des d'Aiguafreda i estem encantats d'estar aquí amb vosaltres aquesta nit. Els Catarres van pujar a l'escenari de Cap-roig en el que d'entrada ja es preveia un concert especial, i és que el Festival del Luxe i l'Elegància deixava pas a una banda de pop-folk habitual a les festes majors. Amb tot, els Catarres s'han sabut fer un lloc al mercat musical en català, com demostrava el públic, sobretot el més jove, que entrava al Jardí Botànic. Perquè ens agrada. Ens agraden molt els Catarres, que sí? Sí. Perquè ens agraden molt els Catarres i és el tercer concert que anem a veure d'ells. Perquè ens agraden molt i sempre molta il·lusió. I sempre els escoltem per la ràdio, sempre. Perquè són un grup que m'agrada molt i són una passada veure'ls cantar i m'agrada molt i per això els vinc a veure avui. Us demanaríem a tots que us aixequéssiu una miqueta i balléssiu amb nosaltres, sí o no? Els Catarres aviat van saber llegir el públic i ja en la primera cançó aconseguien posar-se-la a la butxaca. Un públic que amb prou feines posaria el cul a la cadira, abduït pels ritmes ballables de la banda. Molt guai, molt xulo i un ambient superbonic. M'ha agradat molt. I a tu t'ha agradat? Les cançons xulíssimes, ens encanten els Catarres. Un grup excepcional, molt maco tot. Bueno, a mi, encara que m'hagi quedat afònica, m'ha agradat molt. Estic molt emocionada. Un gran concert, ha estat un gran concert. Superguai. Superguai, molt bé, molt bé. Espectacular com sempre, sempre ho fan molt bé els Catarres. Superxulo. Brutal, una experiència inolvidable. Molt xulo, perquè... Molt guai. O sigui, els cantants estaven sempre molt amb el públic i així. Bé, al final, la part final que hem saltat tots i ha sigut un disbarat. El concert formava part de la gira Supernova, un nou univers vital propi a través d'històries i experiències quotidianes. Una gira que els serveix per acomiadar-se dels escenaris per un temps indefinit. Per arribar a aquest punt, però, han hagut de picar pedra, des que es van donar a conèixer amb aquell Jennifer amb el que molts encara vinculen la banda. Oh, Jennifer, anem a fer-ho junts i lluitarem pel nostre món prohibit. Oh, Jennifer. Ja està. El de Cap-roig era un concert amb un repertori inèdit, i és que l'entitat del festival els obligava a donar quelcom més que ritmes de festa major. Una situació que va permetre poder escoltar temes gairebé inèdits i altres que portaven molt de temps guardats en un calaix. Tot plegat per demostrar que Cap-roig també pot ser tota una festa major. Sense tu...